Molts de vosaltres m'heu preguntat com es feia aquesta operació. Es tracta d'una operació amb potències, però els exponents són fraccionaris. Aleshores, recordeu que quan es multipliquen potències amb la mateixa base, per exemple, a al quadrat per a al cub, es sumen exponents. I quan es divideixen, es resten exponents. I quan es fan potències de potències, es multipliquen exponents. Això és les regles que tenim que aplicar aquí, però, clar, aquí són fraccions. Molt bé. Doncs començarem per aquesta part d'aquí dalt, que és fer a la 1/2 per a la 1/3, que serà la suma dels exponents. Si feu aquesta suma de fraccions, us dona a elevat a 5/6. Després, què hem de fer? Després hem de fer la divisió de lo que ens ha donat dividit per lo que hi ha sota. Com que és una divisió, se resten exponents. Aquesta resta ens dona a elevat a 4/6. Ho podem deixar així, ho podríem simplificar, però ho deixem així. Què passa ara? Que això és a elevat a 4/6, elevat a què? Elevat a 6. Com que és una potència de potència, se multipliquen exponents. El 6 és un número, li posem un 1 imaginari a sota i ens queda a elevat a 4/6, 24, dividit per 6. I només que ens hi mirem una mica, veiem que 24 entre 6 dona exacte, per tant dona a la quarta. I aquest és el resultat final d'aquesta operació.